I a la Superliga femenina, cinquena derrota consecutiva de la Barca de Menorca, que va caure davant l'Aro de la Rioja. I el vòlei Ciutadella, malgrat el bon debut de la nord-americana Alicia Ostrander, que va fer 9 punts, no va saber gestionar de nou els finals de set. Així va perdre les dues primeres mànegues de manera molt ajustada. El tercer parcial no hi va haver història i l'Aro va ser molt superior. Bet Llorenç es va mostrar molt crític amb el moment de joc de l'equip. Si anàvem a play-off, ara no estem en disposició de pensar en play-off per res. Per res, perquè no estem ni jugant ni estem en un bon moment per pensar que aquest equip anirà a play-off. Per tant, el que primer que hem de fer és canviar la dinàmica del nostre joc i dels nostres moments importants, perquè si no, no estem jugant per anar a res. Vull dir, això no és un equip de play-off.